natura servirà per una cosa molt bonica. Ens alegra tornar-nos a veure de nou. La veritat és que Cambrils ja com a ciutat és un referent aquí a la província de Tarragona. No és la primera vegada que tenim un contacte, sinó que ja portem temps, gestions i desitjant poder continuar amb la feina. Amb l'associació local, que la coneixem des de fa molts anys i reconeixem aquesta tan bona feina. Veure naturals, que és la traducció dels grans de la millor forma, des de l'oficina és gran i amb millors característiques. I vam començar a buscar, però no sé, això... Sí que m'agradaria a mi també, per sol·licitar el conveni, aquesta signatura, és important, crec, recalcar aquestes peticions de disposar d'aquesta plataforma i si tenen qualsevol dubte o qualsevol cosa. Doncs ara, de moment, tenim 45 socis a l'associació, llavors en principi la gran majoria estan contents, però sí que és veritat que moltes vegades alguns manifesten que hi ha algunes limitacions, sobretot per fer segons quins tipus d'activitats, o quins tipus de recursos disposar també. Llavors, clar, ens agradaria disposar d'un espai on es pogués fer algun ús d'aptes quan ens agrupem. També ficar el fil a l'agulla. Firmar 2 vegades. Sí, jo vaig veure... També sí que és veritat que disposava d'aquesta informació. Doncs comentar que l'associació de Cambrils sempre ha estat molt potent, molt forta, reivindicativa i a més parlant ja s'havia comentat d'enfortir aquest conveni de col·laboració. És un conveni que obre moltes possibilitats, però que també el que fa és plasmar i confirmar el que ja anàvem fent. La veritat que espero que a tots els municipis de Catalunya la relació amb l'Ajuntament sigui tan bona com és aquí a Cambrils. Benvingut a l'Ajuntament de Cambrils, amb el senyor alcalde, el senyor Oliver, amb el president de la Federació de Persones Sordes de Catalunya i a tots dos agrair-li moltes gràcies pel recolzament que estem rebent per part de l'Ajuntament i de l'entitat, a la nostra associació, per continuar lluitant pels nostres drets, per sensibilitzar a la societat de les nostres capacitats i de les coses que podem fer. El dia d'avui per la Federació de Persones Sordes de Catalunya ha estat un dels dies molt importants també. Estem a Cambrils, estem juntament amb l'Associació de Persones Sordes de Cambrils aquí a l'Ajuntament i hem demostrat un compromís per part del municipi per poder continuar treballant conjuntament totes les entitats, l'Associació de Persones Sordes de Cambrils, l'Ajuntament i la Federació de Persones Sordes per millorar la qualitat de vida dels ciutadans d'aquí, de la ciutat de Cambrils i concretament de les persones sordes. Amb la signatura d'aquest conveni és un pas més